amb el suport de l'Associació Catalana de Municipis. La força del municipalisme. El 12è Festival Marcos Redondo arriba a Viladrau amb èxit de públic i una actuació de prestigi del compositor i director Gerasim Voronkov al piano, acompanyat de la violinista Alla Voronkova. L'Ajuntament de Manlleu aprova l'obertura del procediment de licitació del contracte de serveis de recollida de residus amb modalitat porta a porta i neteja viària. Un jove de Taradell, de 28 anys, va ser detingut el passat divendres pels vols de les 3 de la matinada per agredir dos guàrdies municipals. L'onada de calor impulsa el preu de la llum aquest dimarts al seu segon rècord històric consecutiu, anticipant preus extraordinàriament alts durant els pròxims dies. Enderrocada una resclosa en mal estat a les Masies de Roda, l'Agència Catalana de l'Aigua vol millorar la connectivitat fluvial a la conca del riu Ter. El 12è Festival Marcos Redondo ha arribat a l'escenari de Viladrau amb una actuació de prestigi del compositor i director Gerasim Voronkov al piano, acompanyat de la violinista Alla Voronkova, una de les intèrprets més virtuoses del panorama actual. Nascuts a Ucraïna, el duo Voronkov representa un dels clàssics del Festival Marcos Redondo, on ha actuat fins a 3 vegades. Ells mateixos exposaven el que significa tocar en un festival com aquest. Es tercer concierto, pero muy especiado, y venimos aquí con mucho gusto. El público es entendido, sensible, percibe cualquier matiz más fino, y tú lo sientes y tienes y te crees en las alas todavía más. El público maravilloso. Des de l'organització del Festival Marcos Redondo, l'estrena va ser com s'esperava, amb bona participació de públic i amb un recital a l'alçada. És molt eclèctic, sí. Bueno, d'això es tracta, no? Jo crec que donar una mica de varietat, i ja des del jazz fins a tot tipus de música, no? Entra dintre del festival. És un concert molt punyent, no? Molt alegre, molt d'inici de temporada i de festival, i que per tant jo crec que ha sigut un bon començament. Des de l'Ajuntament de Viladrau van valorar molt positivament l'estrena d'aquest festival i en destacaven la rellevància que té pel poble, pel turisme de qualitat que aporta i també per l'aposta per la cultura del municipi. Viladrau té un llegat important en aquest sentit, tant a nivell musical com cultural, poetes, lletrats, i bueno, doncs significa això, no? Continuar estant allà, continuar doncs, mantenint aquest fet tan important per Viladrau. I res, doncs, i cada vegada doncs apostem més per això, no? Per ser un poble doncs culturalment molt ric, i tant a nivell de música com de poesia com de lletres. Avui hi ha hagut molta gent, realment l'església es veia molt plena, ha sigut un bon concert i amb un èxit de participació. Què significa el festival per Viladrau? Bueno, fa 12 anys que s'està fent, és un festival força important i que cada vegada va agafant més anomenada. Esperem que continuï així. Els propers concerts del Festival Marcos Redondo mantenen la gran qualitat musical, amb el contrabaixista Horacio Fumero acompanyat de Javier González el proper divendres i el duet de veu i piano format per Anna Alas i Alexander Fleischer el proper 27 d'agost per tancar aquesta 12a edició del festival. Manlleu tindrà porta a porta, si tot va bé, a partir del març de l'any 2022. Després que a mitjans de juliol es conegués la notícia de la subvenció de l'Agència de Residus de Catalunya, Manlleu ja va portar al ple i aprovar la documentació per treure concurs públic aquest nou servei. Els terminis que s'han aprovat han de fer que Manlleu signi el contracte amb l'empresa adjudicatària el proper desembre i que el servei comenci al cap d'un trimestre, que l'Ajuntament s'agafarà per fer una bona campanya de comunicació i conscienció a la ciutadania.
D'aquí dues setmanes tenim reunió amb el director de l'Agència de Residus, Isaac Paraire, aquí a l'Ajuntament, per tant anirem marcant calendari d'actuació i segur que això generarà problemes. Ha passat a tot arreu, com ara a un nivell molt menor, no? Però amb el carril bici, la gent, aquests canvis tan bruscos, doncs els hi costa l'adaptació, però entenem que és la solució i és el futur, no? Anar cap a una recollida de residus d'aquestes característiques, i pensem que això també té un impacte amb tot el material que ara es deixa a la via pública, ja siguin matalassos, mobles. Entenem que, i els llocs que ho han fet i han anat bé, el resultat és molt bo. Actualment, Manlleu és un dels municipis que rep més turisme de residus, és a dir, que els veïns d'altres pobles utilitzen els seus contenidors per llançar residus maltriats. La implantació del porta a porta ajudarà Manlleu a millorar el seu índex de reciclatge i la idea de l'Ajuntament és implantar-lo en tres fases que encara s'han de definir. La idea és tres fases. La primera fase és indústria, comerç i restauració. Això en principi, doncs, a principis d'any que ve s'hauria d'iniciar. I llavors dividim Manlleu en dos. Aquesta divisió de la ciutat en dues parts, o sigui, el que fem és campanya, aplicació. O sigui, una campanya que ha de durar mes i mig, dos, d'informació massiva, intensificada a la ciutadania, de com funcionarà el porta a porta, i llavors aplicació. Per tant, la idea és començar, segurament gener-febrer, a fer la campanya a comerç, indústria i restauració, i a la que apliquem i posem en funcionament el porta a porta, automàticament comencem la campanya a la primera fase, per tant a la meitat de Manlleu. I així passaríem a la tercera fase, començament d'aplicació i ja campanya a l'altre sector de Manlleu. Des del consistori manlleuenc esperen que l'empresa que gestioni el porta a porta els ajudi a projectar-los de manera correcta per fer una divisió més clara de la ciutat i que els faciliti les coses. Com es dividirà Manlleu? Doncs no ho sabem ni nosaltres, perquè això és una de les coses que forma part del plec de condicions de licitació. Per què? Perquè entenem que qui millor que els professionals que ho han d'aplicar que decideixin la millor fórmula de dividir Manlleu. Entenem que el més lògic i raonable és que l'exterior de Manlleu i els barris que no formen part del centre siguin la primera fase i que centre-ciutat i barri de l'Erm, Vilamirosa, siguin la segona fase. Amb el pla aprovat pel ple, l'Ajuntament de Manlleu espera millorar les seves quotes de reciclatge i apropar-se als pobles capdavanters de la comarca en aquest apartat. Un veí de Taradell de 28 anys acabava detingut aquest passat divendres per agredir dos guàrdies municipals. Tal com han explicat els Mossos d'Esquadra, pels vols de les 3 de la matinada, un grup de joves feia botellot a la plaça 1 d'octubre, quan els dos guàrdies s'hi van presentar per identificar-los. Un dels dos joves, però, va fugir. Va ser llavors quan els agents van demanar ajuda a altres agents de municipis veïns, desplaçant-se fins a Taradell, els de Ceba i Viladrau. Al final, els guàrdies van poder aturar el jove, que no es volia identificar, però aquest va agafar un dels guàrdies de Taradell pel coll i va deixar-lo mig inconscient. L'altre agent va esprayar-lo perquè deixés anar el seu company, però també va acabar lesionat mentre l'aconseguia immobilitzar gràcies a l'ajuda d'un agent de Ceba. Un cop detingut, es va esperar la presència dels Mossos d'Esquadra, que el van portar a comissaria. Segons els Mossos, el mateix dissabte, el jove va passar a disposició judicial, acusat d'atemptat als agents de l'autoritat. Aquest dilluns el preu de la llum ha assolit un nou rècord històric pel megawatt hora. Durant tota la jornada, el preu s'ha mantingut per sobre dels 106 euros, pocs cèntims per sobre del pic que es va registrar el juliol passat. A les 9 del vespre, el preu de l'energia serà de 106 euros amb 74 cèntims per megawatt i hora.
Aquesta pujada generada per l'operador del mercat elèctric no respon a un augment real del preu de producció de l'energia, sinó a la previsió d'un increment de consum degut a l'onada de calor que ha d'arribar aquesta setmana, a més d'una reducció de la compra d'energia provinent de fonts renovables i les baixes reserves de gas que hi ha a Europa. En només 3 setmanes, el preu de l'electricitat a l'estat espanyol ha registrat els 3 pics de preu més alts de tota la història des de que es fa subhasta diària. El 21 de juliol va ser el primer pic, el 3 d'agost va tenir el segon i aquest dilluns s'ha registrat el tercer. Diverses associacions de consumidors ja han denunciat aquesta situació i han reclamat que l'Estat prengui mesures per frenar l'especulació de les empreses elèctriques a l'hora de fixar els preus de l'energia. També han demanat a l'Estat que recuperi les concessions de les centrals elèctriques per integrar-les a una empresa pública d'energia que eviti abusos davant dels consumidors. Així estava abans de l'estiu la resclosa de Can Grau a les Masies de Roda. Aquesta resclosa generava energia en una petita centraleta elèctrica per abastir la fàbrica tèxtil de Can Salamí des de finals del segle XIX i fins al 1978, quan va tancar definitivament i va quedar abandonada. Durant els últims anys, aquesta resclosa va començar a acumular deixalles i entorpir l'ecosistema i la connectivitat fluvial del riu Gurri, uns metres abans del seu aiguabarreig amb el Ter. Ara, el panorama és radicalment diferent. Durant aquestes primeres setmanes d'agost s'ha retirat la resclosa i s'ha adequat el llit del riu Gurri per garantir-ne el cabal ecològic i millorar la seva connectivitat fluvial. Aquesta actuació és només la primera fase del Pla de l'Agència Catalana de l'Aigua per millorar l'entorn de tota la conca del Ter i la seva connectivitat fluvial des dels seus afluents amb una inversió total de 45.900 euros i que servirà per restituir el seu entorn en diversos punts del riu, des del seu naixement fins a la desembocadura al Mediterrani. Aquest enderroc de la resclosa de Salamí s'ha fet aprofitant la baixada del cabal pròpia del mes d'agost del riu Gurri. Ara, amb la resclosa desapareguda, els propers treballs que es faran a la zona seran de tala de vegetació exòtica com les acàcies per replantar espècies autòctones de bosc de ribera, com salzes, freixes, aurons o verns. Tot això per recuperar ecosistemes que estan en perill. Amb el suport de l'Associació Catalana de Municipis, la força del municipalisme.